ultralectors, avui comencem el primer experiment que trobareu a Cavall Fort. I estem amb L'Oriol, la Tracy Hunt i també tenim aquí la Lutra, i la... Mini-Lutra. Avui farem un experiment que està dedicat a una dona que es diu Florence Nightingale. Ara us explicarem per què. Farem l'experiment de la màquina de fer escuma. Com ho veus, això? Xulo, Farem divertit. una mica d'empastifada. Feu a casa, vigileu on ho feu, perquè si no s'omplirà tot d'aigua i sabó. L'aigua i sabó ens va molt bé per fer escuma, per fer també... Bombolla, I l'aigua i sabó també ens va molt bé per rentar-nos les mans. i desinfectar, netejar. Doncs mira, saps què, Oriol? Fa molts anys, abans del 1820, que és quan va néixer la Florence Nightingale, la gent, quan anava al metge, no sabien gaire això de netejar. I era una mica marranó. La gent, a vegades, anava al metge, agafava altres malalties i es posava malalt d'altres coses perquè les coses no estaven molt net. La Florence Nightingale, una de les aportacions més importants que ha fet en la seva carrera científica és que va impulsar la higiene en els hospitals i no reutilitzessin materials sense netejar. Llavors li dediquem a ella. Ah, i saps què? És la primera dona infermera de la història. Una referent. Què necessitarem? Una ampolla buida, gomes elàstiques, punxons, tisores, colorant alimentari, aigua, sabó, una safata, I una cullereta. material per decorar. També necessitarem una gasa o també podeu fer servir un mitjó desaparellat. Tu tens algun de mitjó desaparellat? Sí. Ah, sí? A veure. Ah, aquest mitjó, però Oriol fa una mica de pudor. Ah, el vas utilitzar ahir, aquest mitjó, Sí. i pretens que fem un experiment amb un mitjó utilitzat. Si tu m'ho demanes. No, potser nosaltres avui ho farem amb una gasa. Vale. Però es pot fer amb un mitjó també, però net, per favor, Guarda't. Llavors, el primer que farem és tallar el cul de l'ampolla. D'acord. Farem un punxó, li fas un forat. Aquí. Sí. Aquest pas s'ha de fer amb una persona adulta per no punxar-nos. El cul de l'ampolla ja no el farem servir, la resta de l'ampolla sí que la reutilitzem. Aquí el que anirà és la gasa, l'obrirem molt bé, i la gasa l'hem de col·locar en el cul de l'ampolla que hem tallat. Ah. I per assegurar que subjectarà bé això, hi posarem... Una goma. I ara la resta de l'ampolla la podem... Decorar. El més important és això, no tapar-ho, perquè per aquí és on es formarà l'espuma, i al tap hi posarem la boca. Vale. Llavors això tampoc ho toquem. D'acord. Crazy Hunt. Yes, sir! I així és com ha quedat. Aviam, Oriol, aquesta màquina d'espuma. Ala, molt bé, t'ha quedat xulíssima. Recollim això abans de seguir l'experiment? Sí. Penseu que recollir forma part també de l'experiment, molt bé, ha quedat la taula fantàstica. Prepararem la dissolució perquè sorgeixi l'escuma. Però abans una pregunta. Tu saps què és l'escuma? Bomboll. Val? Moltes bombolles que estan com? Junta. Què li passa a l'aigua per crear una bombolla? Aire. La bombolla està plena d'aire per dins i la part de fora què és? Sembla com una pell així com molt elàstica? Sí. Com si fos un llit superelàstic. L'aigua, en realitat, saps què li passa? Que té una Pell. pell. Saps com es diu això en ciència? Es diu tensió superficial. Llavors, quan li posem sabó, fem que aquesta tensió superficial sigui més elàstica. El que passa és que l'aigua per dins està plena de miniaigües, que això són les partícules. També li podem dir molècules. I les que estan per dalt, que és on tenim la pell, la tensió superficial, estan tan juntes que fan una miqueta de força. Per exemple, t'ha passat mai que t'has tirat a la piscina, t'has fet una cosa que es diu caure de la planxa, i què et passa? Que et fa mal. Com és que fa mal l'aigua? Perquè has Ja. xocat amb la... Pell. I de fet, jo crec que a la Lutra també li ha passat, li preguntem. D'acord. Lutra, tu t'ha passat això? A mi també m'ha passat. L'altre dia que vaig saltar al riu, plof! Ui, quin mal que em vaig fer a la panxa! Doncs ara posarem en la safata una mica d'aigua que cobreixi tota la safata. Fantàstic. Ara li posaràs sabó. Amb la cullereta suaus, però amb una mica d'energia. Heu de mirar que l'aigua quedi ben xopa de sabó, perquè així aconseguirem que la tensió superficial de l'aigua es torni elàstica. Preparats? Sí. Hi ha dues maneres de fer l'escuma. Una Com? és amb el líquid que és transparent i verd i l'altra és posant colorant alimentari a la gasa. La prepararem amb colorant alimentari. Agafa l'ampolla. Oriol, Sí. superimportant, hem dit que les bombolles de vins tenen... Aire. Per fer bombolles hem de, Bufar. sobretot, no xuclar. M'ensenyes com bufes? Donarem la volta a l'ampolla, la sucarem aquí, la treus i bufes. Bufa, Oh! Me la puc ficar al cap? Oriol, t'ha agradat la màquina d'espumar? Moltíssim. La recomanes? Sí. Doncs, ultralectors, ens veiem en el proper experiment. Jussi Lutres!